Cultura Llar d'Infants Municipal La Caramella enceta una nova fase amb operacions repartides per diferents equips de treball, la coberta, la façana i l'interior. Un cop tancat l'edifici i completat el pis, les actuacions se centren ara en el segellament de la capa d'impermeabilització a la coberta abans d'incorporar-hi el material tèrmic i les graves. Els avanços també són visibles a la part interior amb els treballs de pavimentació. En aquest sentit, la superfície comptarà amb una triple capa per afavorir el confort dels infants amb plaques aïllants, planxes de formigó i el mosaic. L'alcalde de la ciutat, Ivan García, i diversos regidors han fet este divendres una visita a l'equipament on han pogut comprovar l'estat de les obres acompanyats per personal dels serveis tècnics municipals.